Buenas, us intentaré explicar una mica què vam fer a classe el dijous amb la Lola, que bàsicament ens va ensenyar les eines de selecció, que són aquestes tres primeres. Vale? Per fer-ho utilitzarem unes fotos que ens va donar la Lola, que és el desert, el girassol, la lluna i les palmeres. Vale? Aquestes són les eines de selecció, que és el rectangle o l'el·líptica. Recordeu que si les eines tenen un triangle petit a la part inferior, vol dir que hi ha més eines amagades a dintre. Si mantenim apretat podem seleccionar la resta. I recordeu també que cada cop que seleccionem qualsevol eina, a la part superior ens surt el menú només d'aquella eina, que serà per canviar valors o propietats de l'eina que estarem utilitzant. Vale? Comencem amb el rectangle. Si us hi fixeu, si mantenim apretat el ratolí des d'un punt inicial, arrosseguem des del vèrtex superior i fem el rectangle tan gran, tan alt com nosaltres vulguem. Això el que fa és seleccionar una part de la imatge on nosaltres, perdoneu que tenia això aquí, on nosaltres podrem canviar les propietats d'aquesta part seleccionada. Per exemple, imagen, ajustes, invertir, i ja estem veient que estem afectant només a la part seleccionada. Comando Z. Jo us recomano que sempre que pugueu us aneu memoritzant les tecles ràpides per fer les coses més ràpid. Per exemple, si hem fet com a menú, imagen, ajuste, invertir, és molt més ràpid fer comando I i ho fem el mateix. Al costat de les eines, si veiem aquí, ens apareix quina és la tecla ràpida per fer-ho. Amb el Mac és el comando i amb el PC és el control. Vale. També, si us hi fixeu, quan ens posem a sobre les eines i no apretem res, ens diu amb quina tecla podem utilitzar aquesta eina. Per exemple, el lazo és la L i el rectangle és la M. Què vol dir amb això? Que si jo estic aquí al document i està seleccionat el rectangle i jo vull el lazo, només apretant la L ja m'apareix el lazo. O apretant la M ja m'apareix el rectangle una altra vegada. Així anirem molt més ràpid i no ens farà falta tota l'estona anar a buscar el que nosaltres volem. Bueno, mica en mica amb la pràctica. Aviam, un cop tenim un rectangle, quines propietats ens dona el menú d'aquesta eina? Ens deixa fer aquestes 4 maneres diferents de fer la selecció. Aquesta primera és la normal, és per fer una simple selecció. Quan jo en vull fer una altra, l'anterior desapareix. Però què passa si jo vull seleccionar més parts a part d'aquest quadrat? Vull un altre quadrat aquí, per exemple. Doncs al costat, si cliquem, ja es veu que sumen 2 quadrats i vol dir que jo, si ara faig així, se'm suma a la selecció que ja tinc. I així puc anar sumant parts i acabar seleccionant tot el que vull. Què passa si aquí no vull una part seleccionada? El següent, si aquest suma, el següent resta. Per tant, si ho faig així, restarem aquest tros. Quina part tenim seleccionada ara? Si fem comando I o menú, imagen, ajustes, invertir, veurem quina és la part seleccionada. Comando Z per tirar enrere. Vale. Quina és la següent? Si tenim una selecció feta i apretem el següent és la intersecció. Què significa això? Que si tenim aquesta selecció però volem només la intersecció entre aquestes dues, deixant anar, m'apareix només la intersecció. Us torno a recomanar que per fer això ho feu amb les tecles, que és molt més ràpid. Per tant, si jo tinc aquest quadrat seleccionat i vull sumar un quadrat més, si mantenim la tecla Shift, que és la tecla per fer les majúscules, ja veiem que el ratolí m'apareix un signe més. Apreto el Shift i em surt el més. Mantenint apretat el Shift, faig la selecció i em anirà sumant sempre que mantingui el Shift.
Si el deixo de seleccionar, perdrem la selecció. Per tant, si el mantinc apretat, anirem sumant. Què passa si vull restar? Doncs amb la tecla Alt restarem. I ara resto seleccions. El resta, Shift, suma. Si vull fer la intersecció de les dues seleccions, mantenint l'Alt i el Shift, ja m'apareix la X, que és la intersecció, i veureu que així seleccionant només seleccionaré la intersecció entre les dues seleccions. Molt bé. Què més tenim aquí al menú superior? Tenim l'estil. Què vol dir això de l'estil? Vol dir que nosaltres li podem dir que aquesta selecció faci una mida o una proporció específiques. Per exemple, una mida. Fixed size, vosaltres no sabem bé què tindreu en castellà, però és una mida fixa. Aquí podem posar en mil·límetres, en centímetres, jo ho tinc en píxels. Normalment treballo en píxels, però si vull imprimir-ho per fer un marc i el marc medeix X, doncs ja sé com d'allò. Per exemple, jo vull que la meva selecció faci, no sé, 40 mil·límetres per 30 mil·límetres. Només fent un clic i em surt aquesta mida i no podré fer. Sempre serà aquesta mida la selecció i és una mida que jo he fixat. Sempre me dirà això. Això és per canviar-ho, aquí dalt. I després també tenim la proporció. Si jo vull que sigui quadrat, 1 a 1, per tant, per molt que jo vulgui, si us hi fixeu, sempre m'adeix fa un quadrat, jo no estic apretant res, només em desplaço i no puc fer una columna estreta. Si jo ho canvio i dic 3 a 1, ja serà més columna. És perquè et sigui una proporció, et mantingui la proporció. Normal. Què més? Si jo, per exemple, vull fer un quadrat que em mantingui la proporció, també ho puc fer mantenint el Shift apretat, que és la majúscula. Si mantinc el Shift apretat també em fa la proporció. I si mantinc l'Alt i el Shift apretat, em fa el quadrat des del punt del centre, no des del vèrtex superior que ho feia abans, sinó que ho fa des del centre. Què més? Coses que podem fer amb la selecció. Si ens hi fixem, al menú de dalt tenim unes finestres que es diuen selecció, select. Aquí tenim moltes més coses de la selecció. Per exemple, redefinir la selecció. Si triem aquesta opció, veureu que ens apareix una finestra on nosaltres tenim un mode de veure la selecció, com normal, marcant la part que no tenim seleccionada en vermell, tot en negre menys la selecció. Ja veureu que hi ha diferents maneres de veure-ho. Això de què ens serveix? Ens servirà perquè ara, quan apliquem diferents propietats a la selecció, anirem veient com afecta a la part seleccionada. Per exemple, el fader, que significa calar, si ens hi fixem, just on hi ha la selecció, la part que hem seleccionat, en comptes de que sigui, quan està a 0, totalment recta, un tall com si fos amb un cúter tallat superbé, com més píxels li donem, aquest tallat va quedant més difuminat, ja no queda una línia recta, sinó que queda difuminat. Per tant, està més seleccionat aquí que a fora, i queda com un degradat de la imatge. Això va molt bé per integrar retalls que fem a altres fotos i queda molt més integrat si té un calat que no si té un tall recte. Ja veureu que aquí teniu més opcions per fer cantos a la selecció. No sé, aneu jugant. Jo la veritat que no ho utilitzo gaire. Utilitzo més el que és el calat, però ho farem per una altra banda.
Això recordeu que és a l'apartat selecció, redefinir selecció. Aquí a sota, modificar, selecció modificar, també tenim les mateixes propietats, podem fer el borde, ho podem expandir, contraure, que es faci més petita la selecció, per exemple, contraure 10 píxels. Ara veurem que la selecció es farà més petita. Pam. O també tenim l'apartat de fader, que és calar o desvanecer, que això també, si li posem un valor de 6, que a 6 píxels, què vol dir això? Vol dir que a partir de la línia de selecció, que és tota aquesta línia discontínua, en moviment, a partir d'aquí tria 6 píxels a dintre i 6 píxels a fora i fa el que seria el calat. Per veure-ho, comando I, i veiem això que us estava explicant. Tornem enrere, la imatge com estava al principi, el menú història, ens surt tots els canvis que hem anat fent i si cliquem al primer ens queda la imatge original, com si no haguéssim fet res. Hem dit dels rectangles, també tenim el·lipses, que funcionarà exactament igual que el rectangle. Si mantenim el shift apretat sumem seleccions, si mantenim l'alt restem, si mantenim els dos intersecció entre els dos, si no tenim cap i mantenim l'alt apretat fem l'el·lipse des del centre, però clar, no és una circunferència perfecta, perquè sigui perfecta hem d'apretar el shift també i ja ho veureu que ara sí que és una circunferència perfecta. Molt bé. Següent eina. La següent eina és el lazo, que es diu selecció libre, i és per fer-ho com a mà alçada. Jo mantinc apretat i vaig perfilant tot allò que vaig seleccionar. Vaig fent així, pum, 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 intento seleccionar-ho tot, estic anant bastant a saco per anar de pressa, però bueno, per fer-ho bé, en realitat, hauríem d'acostar-nos. Amb totes les eines funciona igual, el shift suma, l'alt resta, etc. Si jo vull sumar aquesta part, vinc aquí i sumo aquesta part. Fixeu-vos que quan jo mantinc apretat i quan deixo anar, m'uneix el primer punt i l'últim que he fet la selecció. Per tant, faríem així, seleccionaríem, pum, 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 i vinga. Fins que ho tinguéssim tot seleccionat. Fem comando I, veiem la part que hem seleccionat. Si volguéssim restar, el mateix. Aquest és el lazo. Després també del lazo, que fixeu-vos que també tenim les propietats, el menú a dalt, a dins del lazo tenim el lazo poligonal. Aquest va bé perquè ens va marcant punts a sobre la imatge. Anem marcant punts. Jo faig un primer clic al primer punt i si us hi fixeu, m'uneix una línia entre el primer i el segon punt que li vagi marcant. Per tant, anirem marcant així, un altre punt, un altre punt, un altre punt, un altre punt. Veieu que per fer curves és una mica difícil perquè has d'anar marcant molts puntets perquè quedi bé la curva. Però també és una manera de seleccionar bastant apuradeta. Pam, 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 pam. Si fem doble clic, ens uneix. I ja tindríem la selecció tancada. I aquí el mateix, si mantenim el shift, sumem més, per tant anem sumant trossos, mantenim el shift, si mantenim l'alt, restem. I després tenim l'eina de selecció magnètica. Perdoneu.
magnètica, que això el que fa és ell mateix va marcant els punts que li semblen mirant la diferenciació. És com si entengués la diferència entre el blanc i el verd en aquest cas. Si jo li marco el primer punt aquí i vaig farfallant sense apretar res, ell ja em va marcant els punts perquè ja entén que hi ha una diferència que és el que nosaltres volem seleccionar. A vegades aquests petits punts, curves, no ho veu bé, llavors nosaltres podem anar a aquest punt, marquem un punt i ell ja va marcant la resta. I fixeu-vos que ho fot bastant bé, és una passada. Vas fent així, pam, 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 aquí no el marquem nosaltres i ja ho fa. Aquí no el marquem nosaltres i ell ja fa la resta. Pam, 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 pam. Bueno, apura bastant si la diferència és gran. Si nosaltres volguéssim entrar per aquí la fulla, clar, es perd una mica perquè hi ha la diferència. Vale? També per tancar-ho, doble clic i ens tanca la selecció. Hauríem seleccionat aquesta part d'aquí. Vale? Què passa? Que nosaltres no volem seleccionar aquest blanc. Hauríem d'apretar a l'alt, que és restar, i seleccionar aquest tros, que no el volem. Traiem aquest blanc i aquest blanc d'aquí també el volem treure, apretem l'alt. I ja tenim aquesta part seleccionada. Nosaltres podríem copiar, control C o comando C, o edición copiar, i enganxar, edición pegar o control V. I ara tindríem enganxat una altra fulla. Hem seleccionat una fulla i en tenim dues. En podríem posar moltes. Vale? Què més? Després d'aquesta eina també tenim la vareta màgica, que la vareta màgica el que fa és seleccionar per tons i colors. Aquí, al menú de dalt de l'eina, li podem dir quina tolerància volem que tingui perquè triï més tons i colors d'aquell mateix color. Per exemple, si nosaltres li posem 5, que és un valor petit, si us hi fixeu, el blanc no és blanc a tot arreu, aquí hi ha una mica la sombra de la flor, aquí hi ha una mica de brut, no és exactament un blanc, un color pla, sinó que té com una textura. Si nosaltres seleccionem el blanc, fixeu-vos que com només tenim valor 5, que és un valor petit, ens selecciona només el blanc que té més o menys aquell to i aquell color. Si veieu aquí dalt, hi ha una cosa que posa contiguo o contiguous, que vol dir que només ens seleccionarà tot aquell color que estigui al costat del que nosaltres hem apretat, que s'estiguin tocant. Si no es toquen, no seleccionen. Per exemple, jo he seleccionat aquesta part d'aquí, segurament aquí baix també hi ha tons i colors igual que aquests, però com tinc apretat el contiguous, no m'ho selecciona. Què passa si jo no l'apreto i faig un clic? Si veieu, ara em selecciona tot el to i color de la imatge que sigui igual que el que nosaltres hem seleccionat. Aquest. Amb la vareta igual, si volguéssim sumar, mantindríem el shift apretat i aniríem sumant les parts que volem. Cada cop tenim més parts seleccionades. Clar, això anirem molt més ràpid si en comptes d'anar-ho fent així, en comptes de 5, posem 60, fem un clic i ja veieu que ens ho té seleccionat quasi bé tot. Vale? Fins i tot els blancs de dintre, perquè com no hem apretat el contiguo, si el tinguéssim apretat, només ens seleccionaria aquesta part. Què passa ara? Que clar, nosaltres hem seleccionat el blanc, però en realitat el que volem és la flor. Una manera d'invertir la selecció és selección, invers o invertir. Ara tindríem seleccionada la flor i el marc negre aquest cutre, que si fem un copiar i pegar i traiem la capa de sota, veiem que el que tenim és això. Vale? Vale. Nosaltres volem seleccionar només la flor. Com ho podem fer?
Doncs primer seleccionem el blanc, apretem el contiguo i així no està seleccionat el contiguo, vol dir que tot el blanc que trobi a la imatge li posem un valor de 70 perquè apuri més. Apretem i ens selecciona el blanc de dintre. Què passa? Que ara nosaltres volem la flor. Doncs fem o selecció invers o, com diu aquí al costat, Shift, Comando I. Shift, Comando I. Ara hem invertit la selecció. Què passa? Que ara també tenim seleccionat el negre i nosaltres no volem. Podríem agafar l'eina rectangular de selecció que hem vist abans, apretar el botó aquest d'intersecció, perquè nosaltres només volem la intersecció entre les dues, i fer un rectangle una mica més petit, i ara només tenim seleccionada la flor. Fem un comando copy, un comando paste, comando C, comando V, i traiem la capa de baix, deixem de visualitzar la capa fons i veiem que tenim seleccionada només la flor. Què passa? Que la flor, si us hi fixeu, el tall queda bastant cutre. Per tant, per fer-ho millor, en comptes de fer-ho així, tornem a agafar la vareta, seleccionem el blanc, comando I, Shift, invertim la selecció, agafem el rectangle, si mantenim el Shift i l'Alt fem la intersecció, ja teníem apretat aquí dalt, si posem el normal i les tecles d'intersecció, i seleccionem això, exacte. Llavors, amb aquesta selecció li fem un seleccionar, modificar, menú selección, modificar, desvanecer o fader o calar, no sé com ho tindreu. Li diem 6 píxels, per exemple, ok. Fem el mateix comando C i comando V, que és pegar, i ara sí que veiem que el tall és menys agressiu. Si nosaltres això ara ho anem posant per la foto, queda una mica més integrat. Què passa? Que veiem que la sombra aquesta ens molesta bastant. Doncs ens hi acostem, agafem la goma de borrar, per exemple, que és la lletra E, i a la capa seleccionada li borrem una mica. Fem el pinzell una mica més petit i podem anar borrant. És millor fer-ho amb la selecció, però és una altra manera. Pinzell una mica més gran. Jo què sé. I ja tenim el girassol. I podem anar fent una composició amb els girassols. Més coses que ens va ensenyar. Per exemple... jo què sé, m'estan paranoiant. Més coses que ens va ensenyar de les eines de selecció, que més o menys seria això. Un cop tenim seleccionat una part, com seria el girassol, i l'hem copiat i l'hem enganxat, quan tu copies i enganxes et fa una capa nova, espera que borraré això que no hauria de ser-hi, et fa una capa nova, aquí, al menú capes, que si no el teniu aquí, podeu anar a ventana, capes, o apretar l'F7, en el meu cas, que ho posa aquí. Llavors ens surt aquesta finestra on tenim les capes, la capa de fons, background, que aquí no la podem eliminar, si anem a borrar-la, perdona, sí que la podem eliminar. El que no podem fer és moure-la. No la podem desplaçar, no ens deixa moure-la. En canvi, aquesta de dalt sí que la podem moure. La podem desplaçar per tota la imatge. Això es fa amb l'eina de moviment, que és aquesta primera d'aquí. Un cop tenim aquesta flor, clar, nosaltres la volem transformar, la volem més petita, la volem girar, volem fer 1000 històries.
Com ho fem això? Doncs ho fem des del menú Imagen, ahí edición, transformar, ¿vale? I, o si no, amb les tecles comando T, que ja veieu que amb o control T per PC. Veieu que ens surten aquests punts on nosaltres podem agafar i deformar la imatge. Més gran, més petita, més aixetada... Què passa? Que així la podem deformar. ¿Vale? Per no deformar-la, si fem a imagen, a edición, transformar, escalar, per exemple, si nosaltres mantenim apretat el Shift una altra vegada, el que fem és mantenir la proporció. No la puc aixetar, per exemple, o aprimar. Sempre mantindrà la proporció que nosaltres hem seleccionat. ¿Vale? Per tant, aquesta la vull més petita. Què passa? Que si jo ara volgués girar, com he fet menú edició escalar, no puc. Llavors és millor fer edició free transform, transformació libre, que és el comando T que us deia abans, perquè així ho podreu fer tot. Comando T, ara puc escalar, més gran, més petit, si mantinc apretat el Shift. També puc rotar, si surto una mica fora, fixeu-vos, si em poso el punt és per escalar, però si estic a fora ja em surten les fletxetes de rotar. Vale? Per rotar, com l'eina de retallar que ens va explicar, rota des del centre, que nosaltres podem desplaçar allà on vulguem. Si el desplaço aquí, rotarà des d'aquí. Si el desplaço aquí al mig de la flor, rotarà des d'aquí. Vale? Vale, un cop ja tenim la flor com nosaltres volem, fem Enter i ja ens queda feta la transformació. Vale, amb això la Lola ens va explicar un exercici que era utilitzar aquesta lluna i posar-la en aquesta palmera. Vale? Per posar la lluna a les palmeres, el primer que faríem seria seleccionar la lluna. Com la podem seleccionar la lluna? Doncs com va dir algú a la classe, no sé si no recordo, bé, podem fer seleccionar el negre, que està tot seleccionat menys la lluna, fer comando Shift I, que vol dir invertir la selecció, o bé selección invertir, invers, ¿vale? Seleccionem la lluna. Què passa? Que si copiem la lluna, recordeu, comando C o control C, i ens n'anem a les palmeres i ho enganxem, control V, la lluna queda tallat una mica cutrecillo, com us deia. Queda com pixelat. Vale? Perquè no quedi així, és millor anar a la lluna, tenim aquesta selecció, anem a selecció, modificar, contraiem una miqueta la selecció perquè sigui no tan errant, sinó una mica més petit, per exemple 7 píxels més petit, ok, ja veieu que la selecció està per fora, però ara li donem una selecció, modificar, desvanecer o calar, i li diem 6 píxels també, per exemple. Fem un control C o comando C, copiem aquesta part, anem a la imatge de les palmeres i enganxem. Ara fixeu-vos la diferència... Epa, què m'he passat? Fixeu-vos la diferència entre una lluna i l'altra, com queda integrada aquesta i com queda integrada l'altra. Vale? Aquesta la llancem, la d'abans. Ja veiem que tenim una capa de la lluna, que per moure-la necessitem l'eina de moviment, o si estem amb una altra eina, si mantenim apretat el comando o el control, també ens apareix l'eina de moure, encara que estiguem amb una eina de selecció o qualsevol altra. Vale? Si no, també podem anar aquí, apretar i moure. Vale, com va dir la Lola, nosaltres volíem posar aquesta lluna a sota les palmeres. Primer va dir ella que era una mica gran, doncs fem comando T, que és transformació libre, ens posem a qualsevol vèrtex de les puntes, mantenim el Shift apretat i la fem tan petita com a nosaltres ens agradi.
Vale? Jo la vull així. Després va dir que, clar, era molt de dia com perquè hi hagués lluna. Per tant, anem a la capa de les palmeres, a les capes d'ajuste, que era aquest d'aquí, i li posem unes curves. Per exemple, per enfosquir tot una miqueta més. Venim aquí i ho fem una miqueta més fosc. Que sembli una mica més de nit. No sé. No m'està quedant molt de nit. Ara ja comença a agafar una mica més de nit. M'estic passant. Vale, així per exemple. Ja tenim la capa de les palmeres, la capa de la nit, de les curves i la capa de la lluna. Vale? Què passa ara? Que clar, tenim la lluna per sobre de les palmeres i hauria d'estar per sota. Ai, perdoneu, també va dir una altra cosa, que era que a la lluna li faltava una mica d'halo perquè la lluna el que fa és desprendre llum i llavors li faltaria una mica com d'halo per darrere de la llum que desprèn. Per fer això podem duplicar aquesta capa, que és agafar aquesta capa i l'arrosseguem fins al full nou, deixem anar i ens duplica, tenim dos llunes ara, agafem la lluna de sota, anem a filtro, desenfocar, que és blur, i Gaussian blur, desenfoque gaussiano, i, no sé, li donem un valor de, jo què sé, doncs vosaltres mateixos, jo li dono de 16. Ok, i ara ja veiem que tenim un petit halo a darrere la lluna, que no deixa de ser la mateixa lluna a sota desenfocada. Què ens va dir ella? Que clar, ara nosaltres volem situar la lluna a sota de les palmeres. De moment l'hem de desplaçar. Clar, ara només estic movent una capa, o una o l'altra. Com puc fer per moure les dues capes? Si selecciono les dues, mouré les dues capes. Una manera de que sempre estiguin linkades i el que li faci una li passi a l'altra, com la Lola va dir, que era agafant aquestes dues capes i portant-ho fins aquí, que és com un candau, o com un símbol d'infinit, no sé. Això queden lligades, i ara, només que en tingui seleccionada una, les dues es mouen alhora. Jo us recomano que en comptes d'agafar les dues capes i arrossegar-ho fins aquí, és molt més fàcil tenir-les seleccionades i simplement fer un clic. I ja veieu que també queden linkades. I no cal arrossegar aquí, perquè ara és 2 i és fàcil, però si en tens que arrossegar 6, doncs serà més complicat seleccionar-les, arrossegar-les, que només seleccionar i fer un simple clic. Per treure-ho, un altre clic i es treu. Un clic i es posa. Posem la lluna a sobre les palmeres. Ara què passa? Que la lluna està per sobre i nosaltres la volem per sota. Per tant, hauríem de seleccionar, deixem de veure la lluna, hauríem de seleccionar les palmeres per retallar-les, enganxar-les i posar-les per sobre. Com ho fem? Per exemple, ho podem fer venint a la capa de fons, agafant la vareta màgica, tenim una tolerància de 70, a veure com funciona, i no hem apretat el contigus. Per tant, ens seleccionarà tot el blau, si nosaltres cliquem a sobre el blau, tot el blau que hi hagi a la imatge. Fem un clic i ja veiem que ens ha apurat bastant bé les palmeres. Què passa? Que ara hem seleccionat el blau i nosaltres només volem les palmeres. Selección, invertir, o bé, comando Shift i. Ara ens ha seleccionat les palmeres i el negre. Nosaltres només volem les palmeres. Agafem l'eina de rectangle, anem a intersecció, ho apretem Shift Alt i seleccionem només les palmeres. Perfecte, tenim les palmeres seleccionades. Les copiem, les enganxem i ara què passa? Que ara ja tenim les palmeres, que com les hem enganxat estan just a sobre de la de sota i no es veu. Si nosaltres l'agafem i la pugem a dalt,
ja veiem que la lluna queda a sota. Què ha passat? Com tenim la capa d'ajuste aquesta, que només afecta la imatge de baix, les palmeres se'ns veuen massa clares. Podem duplicar aquest ajuste, posar-lo a dalt de tot. Què passa? Que ara m'està afectant a tot arreu. Per tant, aquesta capa m'afecta a la lluna, a la palmera, a la foto de baix. Jo només vull que m'afecti a la palmera. Si jo mantinc l'ala apretat, em surt un símbol, si em poso entre les dues capes, em surt una fletxeta, si faig un clic, ara només està afectant a les palmeres. I la lluna ja es veu que està per sota. Si us hi fixeu, aquí, amb aquesta capa d'ajuste, m'apareix una fletxeta que m'està indicant que això només afecta just a la de sota. Si ara movem-la amb l'eina de moure, movem la lluna i ja la podríem col·locar a on ens sembli. Doncs, no sé, més o menys això és tot el que ens va explicar la Lola. I sí que recordo que ens va posar de deures, que era utilitzar aquestes dues imatges, el girassol i el desert, i amb el girassol i el desert, doncs fer alguna paranoia que ens moli i que podem fer tot el que vulguem. Podem fer tot el que vulguem. Doncs no sé, espero que us hagi molat i ja ens veiem el dimarts. Apa, adeu.